Una de les novetats de la Festa Major de Molins de Rei d'enguany ha estat el nou escenari de la Rambla de la Granja. L'objectiu d'aquest escenari ha estat descentralitzar l'activitat de la festa, aconseguir que els diferents barris de la vila se'n sentin part i que no es concentri tot el centre. Un dels puntals forts d'activitat en aquest escenari ha tingut lloc el mateix dia de Sant Miquel a la tarda, on diferents artistes han passat per l'escenari. A 6:15 de la tarda s'estrenava el grup Barca de Mitjana, un conjunt que han interpretat havaneres mentre el públic gaudia d'un ron cremat acabat de fer. Després de gaudir dels sons de l'Havana, ha estat el torn del quadro de baile, que han encomanat l'art del flamenc a tots els assistents. L'espectacle ha resultat ser tot un èxit. El públic s'ha mostrat eufòric i entregat, sobretot quan la directora del grup ha col·laborat en algun dels balls. Per tancar la jornada, l'artista molinenc Pierre ha fet ballar al públic amb la seva tradicional actuació musical que marca el segell de la Festa Major, un espectacle que els vilatans sempre esperen i mai els deixa indiferents. El nou escenari de la Granja, doncs, ha resultat ser tot un èxit. Tot i la varietat de les propostes artístiques que s'hi han pogut veure, els molinencs i molinenques han respost amb un bon feedback i un bon nombre d'assistència.